Hola a tothom, benvinguts. Una diferència que em sembla molt interessant de qüestionar-se, que és la diferència entre una relació basada en l'amor o una relació basada en la dependència. Segur que n'heu sentit a parlar, de la dependència emocional, però no sé si heu analitzat mai a fons què és, si la patiu, si l'heu patida, etc. Una de les principals diferències, jo us en explicaré 7, però n'hi ha més i d'elles se'n deriven més, no? Són les 7 que per mi són principals, però no són ni les úniques, ni no vol dir que n'hi hagin de diferents, sí? Vale. Diferències entre amor i dependència. La primera i més essencial, la que segurament haureu notat si esteu dins d'una relació de dependència, és la de necessitar. En una relació basada en l'amor, no necessito a l'altra persona, sí? No necessito. En canvi, en una relació basada en la dependència, sí necessito de l'altra persona. És a dir, jo estic bé amb mi mateixa, jo estic bé amb la meva vida, amb els meus projectes personals, amb com em van les coses, disfruto de la meva soledat, de les meves amistats, dels meus hobbies, del que sigui, sí? No necessito estar amb una altra persona, però això no vol dir que si trobo algú que em suma, doncs estigui amb aquella persona, no? Però no la necessito, sé que puc estar sense ella. No sé si s'entén. En canvi, des d'una relació basada en la dependència és quan necessitem a l'altra persona per ser feliços. Necessito a l'altra persona per realitzar-me. No m'imagino la vida sense l'altra persona. Tot això que tant s'ha venut com que és lo lògic i el que hauria de ser una relació, no? Normalment, el que més ens ha venut és una relació basada en la dependència, no des de l'amor. De què se'n deriva d'aquesta primera diferència ja? Doncs del sentir-se complet o no sentir-se complet. És a dir, en una relació basada en l'amor, jo sóc una persona completa. Ni mitges, taronges, ni tonteries, d'acord? Nosaltres som una taronja sencera, completament completa i no necessito de res més per ser feliç, per aconseguir els meus somnis, els meus objectius, per tindre els meus propòsits o pel que sigui, sí? Una altra cosa és, doncs, com dèiem amb el primer, que doncs, no sé, la meva vida ja té llum, però li vull afegir més color, no? O sigui, al costat d'aquella persona, doncs, ens ho passem encara més bé, encara ens sentim millor, tenim algú amb qui hi ha una connexió real, algú amb qui, no sé, s'assemblin la nostra manera de veure la vida, la nostra manera d'entendre el món, amb qui puguem tenir-hi unes converses que realment ens ajudin, tenir una persona al costat que si jo ja tinc un camí, jo sóc una persona completa que ja té un camí, no? I a més, tenir aquella persona al meu costat fa que encara vagi més bé i m'ajudi més en el meu camí, que quan tinc algun obstacle doncs m'ajudi a veure com ho puc fer per arribar a les meves il·lusions com a persona individual, no només a les coses en conjunt, sí? Jo ja sóc completa i aquella persona em suma. En el segon cas, jo, sense aquella persona, em sento incompleta. És una relació basada en la dependència. Si no fos per l'altra persona, doncs jo no podria tirar endavant o jo no sabria sortir-me'n sol o sola amb la casa, amb l'economia, amb el que sigui, no? Per tant, jo, si no sóc una persona completa, depenc d'aquella persona per tirar endavant en l'àrea que sigui de la meva vida. La tercera diferència gran que hi ha entre aquests dos tipus de relacions, que si no esteu vosaltres en una dependència, en tindreu alguna al voltant, segur, és quasi molt més típic que la primera, que és la de tenir espais propis. Vale?
com que estic incòmode amb aquesta posició. Vale. És a dir, una relació basada en l'amor, sempre, lògicament, perquè és que si jo sóc una persona completa, si jo sóc una persona que no necessito de l'altre, que estic amb l'altre perquè vull, sempre necessitaré uns espais que siguin per mi, com a persona, pel meu creixement personal, per connectar amb mi, per tenir un espai amb les meves amistats, un espai amb familiars, un espai el que sigui, no? Però, lògicament, hi haurà espais que seran per mi i jo no perdré aquests espais, encara que ara hagi trobat una persona amb la que està. En canvi, en una relació basada en la dependència, ens trobarem molt els temes aquells de no vagis, no fagis, vine amb mi, és que jo vull fer-ho amb tu, és que si no vaig amb tu és un O sigui, tot, no? Són persones que, a més, a vegades s'ho fan entre els dos, no vol dir que pot ser un dels dos o poden ser els dos absorbents, no? Tot ho haig de fer amb l'altre, tot ho haig de compartir amb tu, perquè, clar, perquè et necessito, perquè sense tu no soc completa i, per tant, jo no puc gaudir de cap espai si tu no estàs en ell. Es veu, la diferència? D'aquí, quina altra diferència se'n deriva? Doncs, quan sents, més aviat, més que quan sents, la sensació, o quan algú explica sobre aquella relació, veus que si la relació està basada en l'amor, et parla de l'experiència d'estar amb aquella persona, no? És a dir, és que quan estic amb ella o quan estic amb ell, doncs em diverteixo, m'ho passo bé, tenim això, tenim allò, tenim aquestes converses, o compartim aquests interessos, o ens entenem amb no sé què, o sabem treballar en equip, a l'hora de, no sé, de portar els nens o el que sigui, doncs ens entenem, connectem. Veus que et parlen de l'experiència de viure o compartir la vida amb aquella persona. En canvi, quan la relació es viu des de la dependència, no es pensa tant en l'experiència d'estar amb aquella persona en concret, sinó més de les avantatges que traiem d'estar en una relació. No és tant l'experiència concreta, sinó més el fet d'estar en una relació. Clar, és que si tinc parella, no és que amb aquesta en concret faré això, sinó és que si tinc parella, doncs podré formar una família, no hauré de tornar, per exemple, a casa dels meus pares, em podré casar, podré fer vacances, podré compartir gastos, podré compartir... Estem pensant en els avantatges de tenir una relació i no tant d'estar amb aquella persona en concret. Perquè potser tot això que pensem aquí no ho tenim, perquè com que cada persona és diferent i des d'aquí és una relació des de l'amor, potser en aquella relació no hi ha intenció de tenir família o no hi ha intenció de viure junts o hi ha tantes parelles com persones, no? Per tant, és que a mi m'agrada l'experiència amb aquella persona en concret, però potser no faig el típic que té a veure amb el que hem entès sempre o hem sentit sempre que es fa en una relació, sí? Una altra diferència. Vale. Totes van connectades, com podeu veure. Bueno, una relació des de l'amor no relaciona o no responsabilitza o no creu que en l'altra persona estigui el seu benestar. El meu benestar me'l procuro jo, la meva felicitat me la procuro jo. I l'altra persona no té cap obligació de procurar-me cap benestar. Que això passa aquí, que li exigim a l'altra persona que ens faci feliços, com si fos responsable de l'altre i com si l'altre pogués realment fer-nos feliços. Es pot donar capritxos, pot intentar realitzar la nostra idealització de parella, però mai procurar-nos el nostre benestar. El benestar s'ha de procurar un mateix. Per tant, jo aquí el meu benestar ja el tinc. Estigui amb una persona o no estigui amb una persona. Me'l procuro jo, ¿vale? Per tant, el benestar
és meu i de ningú més, i me'l busco jo mateixa, i aquí el benestar, doncs, no és meu, no? Jo estic bé, jo sóc feliç, jo estaré bé, jo el que sigui, si tu, no? L'altra persona, el tenir una relació, la relació amb aquesta altra persona, em procurarà a mi el meu propi benestar. La següent, la llibertat. Aquesta està basada en la llibertat. Tu ets lliure, jo sóc lliure, podem passar algunes estones junts, altres estones separats, no et necessito, sóc completa, tinc els meus temps lliures. Per mi és una experiència positiva que em suma estar amb tu, no el fet d'estar en una relació, sinó el fet d'estar amb tu, només en aquesta persona en concret, o en altres, si després es trenca o el que sigui, però serà no amb tothom, sinó amb aquestes persones en concret. Jo em procuro el meu propi benestar, per tant, des de la llibertat, decideixo estar amb tu, des de l'altra persona, la seva llibertat, decideix estar amb tu, i en el moment que qualsevol vulgui, doncs això es trenca i m'ho passaré malament, lògicament, som humans, només faltaria, però a la llarga doncs, tornaré a ser feliç, tornaré a procurar-me aquest benestar, perquè està en mi, i al igual que era feliç abans de conèixer, doncs ho puc ser després, no? Soc conscient d'això encara que hauré de passar per un procés, i ho hauré de superar, i hauré de passar per una ruptura. Això no ho nega ningú. Però soc conscient de que em procuro el meu propi benestar i que una relació només té sentit si és des de la llibertat, no? Des d'una relació basada en la dependència, la vivim des de l'angoixa. Com que et necessito, com que sóc incompleta per mi mateixa, com que no gaudeixo d'espais de soledat, no gaudeixo de la meva pròpia companyia, et necessito per fer-ho tot, vull una relació, no l'experiència en tu, sinó tot el que té a veure amb una relació, el benestar està en tu i depèn de que tu me'l donguis, no me'l dono jo, lògicament, des d'on visc la relació, des de l'angoixa de que em deixin, des de l'angoixa de perdre, des de l'angoixa de que algun dia això s'acabi, des de l'angoixa de que no li doni prou i l'altre marxi, no? Per tant, des de la por, sí? Mai des de la llibertat. Per això, aquestes relacions hi ha poca llibertat, perquè i si veu una altra cosa que li agrada més, no? I si se n'oblida de mi, i si... Clar, perquè hi ha unes potes una mica, pobres, no?, que sustenten aquesta relació. La última, i per mi la més important i la que diferencia ja, completament, no?, que estiguem en un tipus de relació o en un altre. En aquesta és important la persona, X, posa-li el Josep, el Joan, el Marc, la Marta, la Maria, la Laia, la persona, ¿vale? Perquè tu no necessites de ningú, és amb aquella persona que tot això encara és millor, sí? Per tant, aquí tinc una relació amb aquella persona. Aquí la relació té a veure amb el jo. La relació, aquí no importa tant si us hi fixeu en si estic amb el Josep, amb el Joan, amb el Marc o amb el Carles, perquè tota l'estona és una relació que té a veure amb el jo, no amb l'altre, amb el que jo necessito, amb el que jo m'haig de completar, amb el que jo necessito, vull passar espais i no el sé passar amb mi, en què vull una relació, en què depèn de l'altre. Aquí la qüestió al final és tenir parella, no tant qui és. En canvi, des d'aquí és diferent, no? Ens han venut a les pel·lícules, a les cançons, a tot arreu, que això és lo normal i que això és estar enamorat i que això és l'amor, no? Et necessito, vull estar sempre amb tu contínuament, sense tu no sóc res, tu ets la meva vida, ets el meu món, tu em fas feliç. Ens demano tot això com si fos sa, com si això fos amor, no? Com si això fos super romàntic. I si us ho pareu a pensar, més que romàntic, és una mica trist, perquè és jo no sóc res, tinc mancances personals, no? De gestió personal, de treball personal, i
depenc d'una altra persona per estar bé amb mi mateixa. Com això no és possible, vist des de l'angoixa, perquè ni estic bé normalment amb l'altra persona, perquè quan estem així és molt difícil estar bé. De vegades estan bé els que són els dos així, però és complicat. I, bueno, lògicament de romàntic no en té res, no? Hauríem de canviar una miqueta el xip i dir, bueno, primer sóc jo, que és la primera relació de totes, estar bé amb mi mateixa, i si us ho pareu a pensar, no et necessito, sóc una persona completa, em faig feliç, em proporciono el meu propi benestar, sóc lliure i des del no necessitar-te per res, decideixo estar amb tu i compartir la meva vida amb tu en la forma que cada parella vulgui. Això sí que és romàntic, no? Bueno, espero que us hagi agradat, espero que us hagi servit. Hi ha més maneres de veure-ho, però per mi aquests 7 punts són essencials per diferenciar-ho. Si us ha agradat, si creieu que pot agradar a algú, ajudar a algú, doncs si voleu compartir, posar un like, qualsevol comentari, al mateix vídeo, i si no, teniu més informació com sempre a gemapallars.com. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!